quan els joves s'interessen pel programa, no, el que fem és entre els diferents tècnics ens posem d'acord per qui fa l'entrevista inicial d'acollida. Llavors, en aquesta entrevista inicial d'acollida és quan veiem realment si el jove que s'adreça al nostre servei té un perfil adient pel programa que tenim nosaltres o no. Quan és que sí, doncs el donem, diguéssim, com a apte, i a partir d'aquí doncs entra en el que li diem la fase d'orientació, que és més o menys una fase que dura un mes, en què el que fem és un treball més de competències més transversals, de comunicació, de diverses coses, i llavors és quan durant aquest mes coneixem el jove i el jove ens coneix a nosaltres i coneixem a les famílies per poder-lo orientar de la millor manera quina és la seva formació. De les nostres formacions, del nostre ventall, quina és la que se li escau més al jove. Puguin definir els seus interessos i puguin acabar definint el seu itinerari.